Siento latir más fuerte el corazón, hoy que vas a partir, qué rara sensación. Yo no pensé jamás en sucumbir, con el amor jugué y esta vez perdí. Tarde aprendí lo que al marcharte sé, contigo se van los sueños que forjé. Nada es igual, sin ti todo cambió, no es igual la luna que nos vio. Me quedará lo bueno que hay en ti, recuerdos de un amor que dejarás aquí. Cualquier lugar por el que tú has pasado se ha transformado de pronto en un altar en el que pienso que estoy a tu lado, como siempre fue. Me quedará lo bueno que hay en ti, recuerdos de un amor que dejarás aquí. Oh, macho, jo no tinc por què ni sé de ara. Vols que ho vols? Fem junts, estem d'acord. Sí, junts, està d'acord. Entenc que tenim que tindre per un arquitecte de llibres antics clàssics de la barraca, de la barraca. Entonces, a l'entrada hi ha com dos antorxes, que eren la il·luminació que entonces tenien les barraques. I veus que eren les dos antorxes. Però uns ferros que també estan eixes ferros en el que és la mitja Carrixent, allà a Sant Llorenç, també en una casa tan bonica que hi ha, que és del Palau. Ara no sé com es diu. Sí, esa casa tan bonita que hi ha, en front de la plaça de Norreta, hi ha una casa molt bonica, està molt estropeada, molt bella. I hi ha una mateixa entorxes. La valenciana, en forma llargadita, que la va entrar del carrer Santa Rita, una senyora que li van comprar una anella fenomenal, que a ella li agradava moltíssim, de la ferreteria, a canvi de donar-nos ella esta bella que tenia. Això que té sí que mos pot dir, per aquí era Són això. uns ferros per ensenyar-se les sabates, quan venien del camp, llauraos, se les enviaven així. Som el copiatiu d'horts vells que han anat a visitar. La barraca proporciona exacta. El que jo volia era fer-la tota de mancega, és dir, d'una brossa que escup. Vale, és de canyís, està en el nom del canyís. Dalt està l'anguilera o carena i el tejó és el trespol. És el clàssic que ja tinc una vaca que té el trespol. Doncs és una vaca que té. Ahí tenim, ara veurem, l'escala de l'andana. Tots els taulets són autèntics antics que van treure de cases velles. I veuran moltes coses en detall de l'andana, de la jàssina, instruments de llaurats antics, de cavalleries, de muntar. Bueno, això tampoc és estat, però anem a veure si podem aixar i podem vostès veure bé, perquè tot està de gust, però ja han estat molt abandonat. Anem a veure. Allò, ells altres on tenia l'habitació, clàssicament. Així vaig on vivien. Falta la porteta i el qual puesto para el pou i el qual, això no dic així. Pol no, ni pol tampoc. Ara, tots els taulers que vostès veuen, tots són autèntics. Fíjense, és una meravella, és molt bonic. És una pena si no podeu veure això, perquè aquests taulers tots són verdaders. Podríem llevar, que és molt Però conforme quede... És que ells també, Aquesta és una cosa. estirant d'ells. Espera. Estirant d'ells, està repartint-lo. No trobo un quilòmetre continu. I sol es pagarà. El buc és el que traga pagament, per això diuen mitja més que un buc, perquè és traga per punt canal. És un dels detalls. També un altre insistís que els taulers tots són autèntics, tots són els taulers de categoria. Que com els altres, moltes voltes, anant en derribos, demanant-li a l'obrera, vols dir alguna cosa, altres voltes dels basureros que antes anaven pel carrer, i anaven en carros i en aquests, pues els donava dinerets i me portaven a casa tot el que tenien. Sí? Ara, podien llevar això d'allí i veurien aquell rincón allà que és molt bonic, no? Aquell rincón allà és molt bonic. Este no. Això ve països. I això de els jocs de dalt? Que estan a part? Això de dir-ho, no sé. Com ho dices, els talleros, a mi, quan els xiquets de menús venia jo així, els xiquets els diumenges, i jo anava poquet a poquet col·leccionant o entreprenant tot, i després ho he plasmat així en la realitat. Anàvem per l'obra, i, pues mira, així està. I és un recuerdo que és una relíquia en que gent, no sé si hi haurà alguna cosa de tant,
d'aquest sabor antic valencià com el que tenim així de gent ara, ho ofereix a tots. Mira, dalt del temps no la saben fer totes les obres i ells la van fer i la van col·locar. Ahí tenen també una taula que són molt bonics, és tot així, pues dels basureros. La gent la tirava i jo anava replegant i els basureros venien a casa, donen cinturets, però sonar cinturons d'entonces, cinturons de l'any 60, que no són els d'avui, cinturons de l'any 60, i ells anaven portant, però era dels basureros, dels carros, i anaven netejant i penjant-ho, netejant i penjant-ho. Mire el detall del foc, perdó, però sí. La barda, què us podeu dir de la barda? Què és la processió i de No me'n recordo que la barda, així que m'ha pillat, no sé. No me'n recordo. Ho pensarem ahir, perquè tot just estava lleig, s'ha fet el meu dona, en pirogramat, en foc, gravall, donant-li sabor antic, però tots estan fets per la meva dona, que tenia molt de gust i sap molt bé fer totes aquestes cosetes. Doncs ella ho arregla tot. Ara vegem vostè l'altre foc de llum que hi ha allà dalt, per exemple, aquell allà dalt. I gent allí pardalets, tots els anys, posen un niu, no sé per on entren, tampoc me molesta. Ahí està, mira, i ells se'n recullen. Ahí se recullen i ahí fan un niu tots els anys. Com han entrat? Pues, a través de les parets. Pues venien a tenir una cosa pareguda també. I entonces, trobar, resulta que va ser difícil, me tenia que portar el poste d'Almansa, perquè els postes de llum arriben a 9 metres. I ens trobaven el problema de que teníem la baraca més fer i no podíem acabar-la de ver. Entonces, l'obrer... Sí, també era tot ple dels basureros. I de distintes cavalleries, quan s'acabaven les cavalleries, la gent s'avorria i ho tirava. I jo anava replegant-ho poquet a poquet. Els basureros me'l portaven, ara no es pot fer això, perquè resulta que ara no hi ha basureros, ara van tots en la màquina, s'ha acabat. Va ser un detall, això ho brinde jo, si volen, un dia, per l'Ajuntament de Carcaixent, que repleguen el que vulguin. Perquè ara de veure allà baix, en la que era la quadra, tenia jo 54 classes distintes de farols. I van entrar diverses voltes a robar. I me n'han robat tots que eren de bronze o que eren de cobre, ens han robat. I només queda allà de roba. Ara, me'n van robar a barbaritat. I la paret es diu penal. Posiblement estigui relacionat amb el penal, Penal és paret, diu, penal és paret. En el penal del fons de la casa hi ha una finestra coserina i jo tinc un penal, des que és la paret. Anem a pegar en directe per l'escala. Sí, l'escala de la Clara, totes les paraules van una a una. L'escala era de taules de confessari o així, com és això, i tenien com a passamàs una corna. I dalt, ja per pujar els trastos, tenien una corriola en dos cordes grans, i allí enganxaven els ferros. Una cosa molt curiosa, que esta barraca, tinc així d'espatlleros, un obrador que té les cames trencades mirant el termòmetre perquè no aconseguís mai treure-li producció al camp i les té trencades. Entonces, antes era pel clima, avui és pel comerç, per l'exterior, per la política, però la idea de col·locar aquest minotet ahí en el rincó era senzillament dir que té les cames trencades mirant el termòmetre que el té baix. Són també els espatlleros que han anat col·locant-los per ahí. Mira el candares només que està el que posa el candarer. Mira, els candareres que poden ser. El posaven així. El clàssic candarer i la xerra en l'àvia, en el grifo que té baix també el grifo, on posaven, on replegaven l'àvia. El que passa és que en la veu meva té que ser molt mal son. Tenia que veure vosaltres el que teniu que dir i muntar-ho. Trobo-lo col·locats tots en parets. I poquet a poquet en el I els detalls no són flors, eh? Sí. I a més tots estan fets a mà. Que tots els taulets estan des del poble de Carcaixent. Tots estan fets a mà, de 1700 i pico tots. M'ho ha catalogat un expert en aquestes coses. I estava mirat, se n'han portat dos, estan col·locats en un millor de la casa. Cada un té un color, tots són fets a mà. Els obrers, mira, vostè va a la zona. I els meus fills diuen, està loco perquè està replegant tota la runa del poble. Doncs no, avui resulta que la runa val una fortuna, però almenys està ahí, i és un recuerdo. De l'altra manera s'haguera desfet, s'haguera acabat tot. Possiblement foren flors de la muntanya, perquè pareixen flors prou rares, no? Però són flors distintes, però fíjese que cada una té distints. Si no teniu
Ara pugem dalt i veurem l'altre. I el lateral, ara si m'escopo cada allò, però encara hem d'imaginar. El lateral de la barraca es diu una altera, com veuen ahí escrit, dalt del forcat que hi ha ahí penjat. Per el canyís també va ser un problema, perquè eren canyes llarguíssimes, i per trobar-les va ser un problema, però a poc es van anar allargant tot, fins que tenim això, que tenim este resultat. Té algun problema de goteres, així? Ningú, no, de ninguna manera, ninguna. En la pendent que té no cau una gotera ni la de tres. Això sí que és cert. Eren listos, eren molt Sí, espavilats. ells eren listos. Eren molt espavilats. Gotera no tenia ni una. La caiguda que té ja pot caure aigua quan li dona la gana, que si no hi ha gotera de ninguna classe. I ahí ponen el fumeral, llum, esta és una altra tonteria, que és una paella, i la vam foradar i enmig li vam posar una perilla, una lámpara. Claro, lògicament, entonces no tenien llum. Entonces tot a base de focs, de quinquers i de làmpares. Ara veuran després allí en la casa lo que me queda dels quinquers i de les làmpares. Fins a dalt en el cruzat, com es crucen ells, tenen una mig que cruza i després passa sostenir tot el techo. És l'arquitectura clàssica que es feia entonces, I això es dedica tot a guardar coses llaurants, o sigui que ahí tot el que hi ha tot són carros i coses llaures antigues, de les cases de antes. I dalt de tot el transport, la cartera. Número 1 de una senyora que feien un derribo i exactament igual, pues del basurero va entrar el número, va regalar a mi i jo li vaig donar a ella uno molt bonico, en mármol i tot, ja contentíssima, i jo més content encara. I ahí està el número 1. I el carteler de seguros mutus que havia antes clàssic en tota la província de València, perquè això també és molt antic. I la creu de dalt, com sempre, dalt del penal de la casa, en la techo estava la creu, que encara es veu en les barraques clàssiques antigues. Siento latir